poder fer servir l'encanteri de la sequedat per assecar Venècia. T'ho diu, Venècia, me les pagaràs! Aquesta és una missió pels cadells. Recuperar el codi de Marco Polo. Acompanya els teus amics als cadells en una emocionant aventura plena de misteris. Uneix-te portàtil, Oli, Diva, Cilindre, Piu, sense nom i a més divertits personatges. Jo sóc en Cambalú. I jo sóc Kun, James Kun. I gaudeix amb ells de la fantasia. Vull aquest codi sigui com sigui. Aneu-hi! Nois, el nivell de l'aigua baixa! L'amistat Tots per un i un per tots! No m'agraden els tanoques que presumeixen de llestos. i l'humor. Quantes vegades t'he de dir que quan surtis posis les mans com el Superman, així? Com així? Els cadells i el codi de Marco Polo. Jo sóc feliç, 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 jo sóc feliç, feliç, feliç.